Perdoneu pel fons verd del darrere, però avui no estic per moltes floritures, perquè em fa molt, fa mala cama encara d'ahir. Crec que com a un dels molts ciutadans pacífics que ahir doncs, vaig rebre, em mereixo que vosaltres, els polítics, em dediqueu uns moments d'atenció. Ahir vaig anar a la manifestació junt amb altres companys i mentre estàvem parlant amb uns nois molt joves que portaven la cara tapada, els li dèiem, la nostra lluita és a cara descoberta. Per què? Perquè és que no tenim res que amagar. I mentre estàvem dient això, des del darrere, a dues fileres, ens van empènyer contra els Mossos. I aquests, sense que nosaltres haguéssim fet absolutament res per provocar-los, ens van començar a pegar. I vaig rebre un bon cop de porra a la cama, i al cul, també. Ens van golpejar per l'esquena. Hi havia premsa al meu costat, per tant és possible que algun mitjà doncs, hagi gravat les imatges. Els Mossos sabien perfectament que nosaltres no els volíem agredir. Que va ser des del darrere que ens van empènyer. Penso que no crec que estigui justificat l'ús de la porra en aquests casos. Però el problema amb els Mossos és que no saps si són dels nostres o dels seus. Al principi el cop no fa mal. És després, al cap de 10 minuts i el dia següent, que et deixa coix. I certifico que sempre paguem els justos per pecadors. La cama, no ens enganyem, em fa mal. Però el que em fa més mal és l'actitud dels nostres governants. Vosaltres sou els qui ens heu portat això. I ara no voleu complir el que vau prometre. La força independentista que va guanyar el 21 de desembre sota les normes de joc espanyoles va ser Junts per Catalunya. Junts per Catalunya tenia un candidat, Puigdemont, i solament ell és qui ha de ser el president. La sobirania del Parlament és absoluta. I si no ho creiem així, val més que pleguem. És únicament el Parlament qui ha de nomenar el president i no a 600 quilòmetres. Investim Puigdemont. Tinguem tots els focus dels mitjans mundials fixos en la seva investidura. El president pot fer un discurs en què una vegada més denuncia la repressió, demana l'alliberament dels presos i diu que s'ha d'acatar el resultat de les urnes i, per tant, la sobirania del poble de Catalunya. Que també s'ha de respectar la nostra voluntat expressada en el nostre vot i que ell i tots els exiliats han de retornar al seu petit país amb la seva gent i exercir lliurement com a president sense cap tipus de represàlia. És possible que el Tribunal Constitucional després actuï d'urgència i dissolgués el Parlament, però durant 24 hores Puigdemont seria el president de Catalunya i tindria tots els focus mediàtics centrats en ell i tot el món veuria que aquí no respecten els drets continguts en la pròpia Constitució espanyola i també veurien la repressió, si no és que la veuen ja, la repressió que patim tots els catalans. 2 milions de nosaltres, el poble, durant aquesta investidura hauríem d'anar al parc de la Ciutadella. Encara que estem coixos, aparquem-ho, aparquem tot el que estem fent, deixem-ho tot, és el moment del nostre, és el moment de la dignitat del nostre poble. Diguem al món que som i que volem, però sempre d'una manera pacífica, perquè no som rebels, som demòcrates i respectem la democràcia. Ahir, jo, com molts altres ciutadans catalans, vam rebre. I vam rebre per ser on la meva consciència em deia que havia de ser, donant testimoni pacíficament i serena. Vosaltres, els diputats, quan us vau presentar aquestes eleccions, sabíeu a què us exposàveu. Anava inclòs en el càrrec. No ens val ara la por. Sabíeu en quin moment estàvem, sabíeu que la gent vam rebre de valent per defensar les urnes i ningú us va obligar a presentar-vos. Són les normes del joc. I heu de respectar-les i acatar-les, perquè sou els nostres representants, perquè esteu al nostre servei
i per això vau ser escollits. Ara, compliu la voluntat popular expressada en les urnes. Investiu Puigdemont. Que els d'allà perdin els papers i cometin accions poc afortunades. Que després dissolguin el Parlament i es convoquen noves eleccions o l'anul·lació de la nostra autonomia. Però seran ells els qui ho faran, no nosaltres. I tothom veurà el seu tarannà democràtic. Nosaltres no volem seguir formant part d'uns que utilitzen la nostra policia per reprimir la nostra gent, que fa que els nostres estiguin obligats a pagar-nos. No volem seguir formant part d'un estat que no respecta els nostres drets i actua d'una manera autoritària. I si hem de desaparèixer, com a poble, fem-ho, però amb dignitat i sempre dempeus, tossudament alçats. Nosaltres, el 21 de desembre, vam votar llibertat, no submissió. Però no ho vam fer per nosaltres, sinó per als nostres fills i les futures generacions, perquè puguin viure en una societat més equitativa i més justa, perquè el món que els deixem tingui uns valors millors. I això comença per ser una república catalana. I si ens vau enganyar i realment no podem ser una república degut a que no surten els números, un tema de solvència econòmica, doncs digueu-ho clarament. Nosaltres el que en realitat volíem és un nou tracte fiscal, perquè Catalunya pateix una asfíxia econòmica lenta però premeditada. Ens emprenyarem molt, molt, segur, però preferim saber-ho, a pensar que si no ho som és per la vostra covardia. Els vostres companys, uns són a la presó i s'hi podriran, els altres a l'exili, i de moment sense cap possibilitat de poder retornar, ja que si venen serien empresonats. El missatge que ens arribarà si això s'esdevé i si no som república serà que és per culpa de la vostra manca total de solidaritat i d'empatia. Ells per a nosaltres seran uns herois i com a tal passaran a la història nostrada. Però no podem dir el mateix pel que fa a vosaltres. Fins que no hi hagin més imputats que jutges, això no s'aturarà. I ho sabeu molt bé. Si no podem ser lliures, que sigui per culpa dels altres, ja m'enteneu, no per la vostra. Gràcies.